Els comerços, restaurants i serveis d'una part de l'Eixample de Balaguer han celebrat aquest divendres al vespre i fins a les 3 de la matinada la 7a edició de l'Open Night, organitzada per l'Associació de Comerciants de Balaguer ACB. Durant tota la nit, els diferents establiments han ofert grans descomptes, activitats per als més petits, actuacions i diversos sortejos entre tots els clients. Uns descomptes que enguany continuen dissabte al matí, per la qual cosa l'Open Night aquest 2022, com a novetat, s'allarga fins a l'endemà, coincidint amb el mercat setmanal a la ciutat. L'Open Night s'ha celebrat als carrers Barcelona, Pare Sant Auja, Sant Lluís i al carrer Doctor Fleming, Cruïlla, en passeig. En aquestes vies, a més de comprar i aprofitar els descomptes, els clients també han pogut gaudir de diferents activitats com ara animacions i música i atraccions per als més petits. També hi ha hagut barres en diferents indrets d'aquestes vies on s'ha pogut menjar i beure, així com espectacles de globoflèxia, màgia i la batucada dels Vandelpal que ha animat la vetllada. Tot plegat ha servit perquè molts balaguerins hagin sortit aquesta nit al carrer, una afluència de públic i de clients que des de l'ACB valoraven de forma molt positiva. Aquest és un any que comencem l'Open Night, és el començament de les rebaixes amb moltes ganes, amb molta il·lusió, amb ganes de petar-ho, perquè sense mascaretes, amb més llibertat, amb unes ofertes a tope, perquè hem començat molt forts, és un començament de rebaixes, i n'hi havia moltíssimes ganes. Els comerços mos hem agafat amb molta il·lusió, molta. A l'Open Night d'aquest 2022 hi ha participat la pràctica totalitat dels comerços d'aquesta part de la ciutat, que s'han mostrat molt satisfets de poder continuar celebrant aquesta iniciativa, amb la qual donen també el tret de sortida a la temporada de rebaixes.